Moraler de l'escenari per fer la lectura del Premi Honorífic en recorda Maria José Raguer, una companya crítica, en aquest cas un reconeixement en ús cooperativa. Gemma. Bona nit. En primer lloc, deixeu-me saludar en nom de tot el jurat l'Alexis Racionero, fill de Maria José Raguer, que avui ens acompanya en aquesta gala. Moltes gràcies per ser-hi. L'any passat, el jurat dels Premis de la Crítica vam decidir crear el Premi Maria José Raguer a l'aportació feminista per recordar i reivindicar la figura de la nostra companya. Enguany hem decidit concedir el Premi a la cooperativa Nus, un projecte amb més de 10 anys de trajectòria. En els darrers temps hem parlat tan sovint del teatre com a eina de transformació que de vegades sembla que hem gastat aquest adjectiu, que entre totes li hem fet perdre el sentit. Però no se m'acut cap altra manera de descriure el que fa Nus. A través del teatre, però també de la formació, l'assessoria i la facilitació, Nus treballa per transformar el món en què vivim en un de més just, amb una perspectiva feminista, inclusiva, posant les persones al centre, treballant amb cura i intel·ligència, plantejant preguntes i contribuint a trobar respostes col·lectives. Els espectacles de Nus observen les relacions de poder i ens donen eines per detectar-ne els abusos. En ells tracten temes com l'assetjament escolar, les identitats de gènere, els mites de l'amor romàntic o la identificació de violències amb eines del teatre de les oprimides i d'altres fonts, però amb una fórmula pròpia, basada en la participació del públic, la implicació i les cures. I tot això amb una qualitat artística i una professionalitat indiscutibles. En el cas de Nus, el que fan i com ho fan està perfectament alineat i són la demostració que una altra manera de fer les coses és possible i que el feminisme no és tan sols una teoria, sinó una pràctica diària. Per tots aquests motius, el jurat dels Premis de la Crítica hem decidit premiar-les enguany. Cooperativa Nus, enhorabona. Estem molt contentes i molt agraïdes de rebre aquest premi. La veritat és que ens il·lusiona molt que després de tot el recorregut que portem, que són més de 2 anys aplicant perspectiva feminista en les arts escèniques, arribem a aquest premi i estem molt il·lusionades. Però com hem dit moltes, això no és només de nosaltres tres que estem aquí avui, sinó és de molta gent que ha estat i gent que està ara. I volem especialment agrair a Caro, a Andrea, i a gent de l'equip que tenim avui, que és Cristina, Mireia, Miquel, Blanca, Marc, Laura, Anna, Eric, Albert. Tenim presents i que sabem que tenim una celebració a fer, perquè malgrat que estem amb la pandèmia no es podem tenir aquí. I parlant de celebrar, volem dir també que aquest premi celebra iniciatives escèniques amb reivindicacions feministes i que Nus, com bé han explicat, vam néixer precisament d'aquesta fusió, entenent el teatre com un art que connecta amb les persones i que permet fer visible aquelles realitats que són invisibles o que estan invisibilitzades i amb un gran potencial de poder socialitzar i transformar-les. També volem aprofitar el privilegi d'estar avui aquí per dir que per celebrar hem d'estar obertes a mirar-nos a nosaltres mateixes i preguntar-nos si ho tenim tot resolt. Actualment el feminisme s'està obrint pas en l'àmbit cultural per visibilitzar com encara avui en la majoria de teatres es programen espectacles dirigits i creats bàsicament per homes, com en la majoria d'obres es repeteixen els rols i estereotips de gènere sempre, siguin el text, en la direcció o en la posada en escena. Però també volem dir que el feminisme no és només el missatge sinó la forma, i incorporar-lo de veritat en la cultura i les arts escèniques vol dir revisar les nostres pràctiques, en càstings, en assajos, en la producció o inclús en la formació. Les arts escèniques, com a tot arreu, no estan exemptes de les discriminacions i violències de gènere entre les persones que s'hi dediquen. A més, estem en un sector on preval un imaginari de sector liberal, bohemi, en el que treballar des del cos sense tabús ni pudor dificulta la identificació de certes actituds i pràctiques abusives. Si aquí sumem que el sector és tradicionalment o ha estat molt jerarquitzat amb rols de poder que han estat històricament ocupats per homes blancs, cis i de classe alta, tenim un caldo de cultiu que no podem obviar, que és òptim per al masclisme i les violències. Recentment, estudiants de teatre han aconseguit tancar el silenci i anomenar en veu alta discriminacions, abusos i pràctiques vexatòries. Davant d'això, quina ha estat o quina volem que sigui la resposta del sector? Ho deixem en un titular puntual
o decidim obrir els ulls i comencem a autoqüestionar-nos i agafar la nostra part de responsabilitat. Més enllà del discurs, ens cal avançar en repensar tots els àmbits i espais de les arts escèniques en clau feminista i inclusiva, per no alimentar el masclisme en el món del teatre, sinó per, des del teatre, com ens atrevim a fer-nos càrrec de les preguntes difícils, deixar-nos permear pels qüestionaments profuns que els feminismes contemporanis ens proposen, aquells que, més enllà de tractar temes de dones, qüestionant el binarisme de gènere, l'heterosexualitat o els privilegis, aquells que apunten a formes de treballar no jeràrquiques i curoses, que ens permeten anar més enllà del mainstream per generar nous relats fora del relat patriarcal. Prenent consciència dels nostres privilegis, seguirem treballant per fer visible allò invisible, sabent que no estem soles, que hi ha molts col·lectius, persones, companyies i professionals que estan en la mateixa lluita, i visca, visca, visca la lluita feminista. Gràcies. Doncs així de clar, així de contundent, així de necessari.